Som els principals interessats en conservar aquest entorn natural en les millors condicions, que sigui un entorn verge, perquè la nostra feina no és una feina de parc temàtic, sinó de natura. Llavors, evidentment, la nostra formació inclou una part important de coneixement de l'entorn. I en la nostra feina ens preocupem especialment perquè l'usuari, el client, disfruti d'aquest entorn i, evidentment, el cuidi i el preservi per les futures generacions. És una feina, històricament, és la feina professional física, el medi natural, potser que té més història. Els guies d'alta muntanya van començar a meitat del segle XVIII a l'arc alpí i amb 300 anys d'història és una figura que ha anat evolucionant, però que està molt arrelada en molts països i té un gran prestigi. El problema que aquí en els països més del sud d'Europa doncs aquest coneixement d'aquesta tradició, aquest hàbit de deixar-se conduir a la muntanya per un guia, doncs no està tan arrelat com en altres països de l'arc alpí. Un guia és una figura especialitzada esportivament en muntanya, amb els esports de muntanya, en diferents especialitats, en la que s'hi dedica professionalment a la gestió de la seguretat dels clients que porta. Llavors, bàsicament, ens dediquem al senderisme, ens dediquem a l'escalada, ens dediquem a l'alpinisme, ens dediquem als barrancs. Part de la nostra feina és aquesta educació en l'entorn i fins i tot de vegades renunciem a activitats per preservar aquest entorn. Som molt respectuosos, per exemple, amb les restriccions amb les zones d'escalada. Quan un espai natural regula una zona i prohibeix la pràctica de l'escalada, som dels primers que ens assabentem i els primers que respectem aquestes normatives perquè, afortunadament, tenim altres llocs per anar a fer la nostra activitat. I, evidentment, en les nostres activitats guiades, l'educació en aquest entorn, especialment quan les persones provenen d'entorns urbans, doncs és una part a la qual dediquem especial carinyo, especial temps i especial atenció. Perquè sí que és cert que hi ha una formació federativa que són voluntaris sense ànim de lucre, la paraula ho diu. Vull dir que amb una càrrega horària molt curta, d'unes 120 hores, si no m'equivoco, respecte a una càrrega horària que tenim els professionals de gairebé 2.000 hores. Afegint que a nosaltres ens demana una experiència esportiva i hem de fer unes proves d'accés que ens demanen un nivell per poder cursar el curs de guia. Llavors ens trobem en aquests voluntaris federatius que inclús cobren, que treballen professionalment i ens poden arribar inclús a desviar una mica la informació real que necessita saber la gent. Les federacions i les entitats excursionistes fan una gran feina de divulgació de les activitats al medi natural i cada vegada més donen a conèixer l'existència d'aquesta figura professional que conviu, com en molts països de l'arc alpí, amb la figura benèvola i conviuen en una situació de normalitat. El monitor voluntari, que és benèvol, fa una promoció de l'esport en el seu centre excursionista. Per això es va idear. I aquí s'acaba la seva competència perquè no és professional. Una cosa és la part professional del guia de muntanya i l'altra és la promoció de l'esport a nivell voluntari que aquesta figura fa en el seu centre excursionista. Ens movem dins un mapa complex de titulacions vinculades, unes en conducció de grups i persones al medi natural, d'altres molt generalistes, gens especialitzades, com són els tècnics d'esport. Els tècnics d'esport de muntanya i escalada tenim una titulació molt especialitzada, bàsicament, i aquí és on hem de recalcar la importància, sobre la gestió del risc, perquè estem parlant d'activitats de risc en el medi natural, activitats com poden ser l'escalada, l'alpinisme i el barranquisme,
que impliquen riscs intrínsecs que cal controlar. Nosaltres tenim una formació especialitzada al respecte, quan altres formacions amb una càrrega horària diferent i gens especialitzades irrompen en el nostre, diguem-ne, en el nostre àmbit de treball. Com qualsevol professió, en els guies de muntanya, les persones que s'hi dediquin han de tenir la formació i la titulació adequada. Doncs estem trobant que moltes persones ni tenen la formació, ni són les persones adequades i es dediquen a fer intrusisme laboral. I això ens genera, com a qualsevol professió, uns perjudicis. I intentem regular-ho i donar-ho a conèixer a la gent, perquè els guies que estan formats són els que poden regular millor i coneixen els itineraris i gestionen la seguretat dels components. I recordem que l'intrusisme laboral està penat, el Codi Penal, a l'article 403, agreujat o no, si es donen publicitat, etc. I tot això s'ha de saber. I les persones que acudeixin a excursions i a sortides poden comprovar en diversos espais públics, com el registre oficial de tècnics esportius, el ROPEC, i allà figurarà la persona amb la qual en contracta. L'exigència, si volem contractar un professional per fer una activitat, el demanar-li aquesta documentació que ha de tenir. Quina titulació tens, on t'has format, disposes de les assegurances, estàs inscrit al registre, formes part d'una associació professional. Tot això ajuda també a que cada cop es conegui més aquesta figura. Perquè recordem que el medi natural és molt canviant i pot ser perillós en ocasions. I els tècnics de muntanya, a part de l'experiència i la formació, tenen l'olfacte més fi per detectar tot això i que ningú corri risc. El més important en una sortida és la seguretat. Nosaltres, a part de la formació, com et deia, som responsables d'aquestes persones i controlem perfectament el medi, on ens movem, coneixem. Altres persones que ni s'hi dediquen, ni tenen formació, ni estan capacitades, tot això ho obvien. Per tant, en certa mesura, les persones poden estar en risc, i a vegades risc fatal, perquè el que no passa en 10 anys pot passar en 5 segons. La plataforma sindical de guies de muntanya Catalunya UGT va néixer durant la pandèmia al detectar certes anomalies en els decrets, en els nous decrets que es van fer. I a partir d'aquí, com a senyal d'alarma, ens vam dirigir a un grup de col·legues de feina a la possibilitat de muntar aquesta plataforma amb l'ajut de la UGT Catalunya, amb l'objectiu, evidentment, d'intentar regular i posar una mica d'ordre al mapa aquest complex que tenim de titulacions vinculades amb l'esport i la natura. Els objectius principals també era que es porti a terme no solament la regulació professional, que ja hi és, sinó que sobretot hi hagi una mica de control de la gent que exerceix a la muntanya per evitar, bàsicament, l'intrusisme professional. El futur de la nostra professió, i només cal veure el volum creixent de nois i noies que es formen per acabar treballant com a guies de muntanya, el futur és esperançador. Les persones tenim una necessitat de contacte amb la natura i moltes vegades les materialitzem fent activitats al medi natural i plantejant-nos objectius cada vegada una mica més difícils, tant sigui en barrancs, en alta muntanya, esquí de muntanya, escalada. I tot això crec que seguirà tenint molta demanda. Evidentment, de tots nosaltres depèn que això es reguli, estigui controlat i no acabi sent un marc desbordant, descontrolat, en el qual, evidentment, les restriccions cada vegada hauran de ser majors, tant per professionals com per esportistes que vulguin gaudir de la natura.